La participació política en general i la dels joves en particular ha esdevingut en els darrers temps un nou espai de preocupació per als polítics, o si més no, així hauria de ser, sobretot per a aquells que creuen fermament en la necessitat de treballar per la qualitat democràtica del país. La política és un dels pilars fonamentals de la nostra societat, però tot i la seva importància en l'organització d'un poble, sembla ser que no sempre desperta gaire interès entre la població i tampoc entre els joves, malgrat ser aquests el futur de la nostra societat. Però són els joves els que no tenen interès o és la política la que els expulsa de la seva zona d'influència? M'interessa bastant, m'agrada saber en general com va, però tampoc m'hi capfico molt. James. Bastant. M'interessa bastant, però amb la situació ara mateix dels polítics em tira molt enrere, aleshores no m'agrada gaire. Molt. Segons els aspectes, crec que encara no estic suficientment informada per tractar, depèn de quals. Bastant, Bé, ara crec que més bé poc, però sempre he estat bastant interessat. Aniran els nostres joves a votar en aquestes properes eleccions? Sí. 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 Encara no ho sé. Són afiliats dels partits polítics? No. Sí. No. De quina manera s'han adonat que se celebren eleccions? Mitjans de comunicació. Per telenotícies. Per la tele. Perquè al Telenotícies surt bastant. A través de xarxes socials. Per redes socials, per Instagram i les notícies. Què tenen en compte per escollir el partit que votaran? Normalment busco que es centrin en els joves, en la joventut, que ens donin ajudes per estudiar, que donin suport a la cultura del país o de la comunitat autònoma com és ara Catalunya. I també crec que és molt important les polítiques exteriors, depenent de com les encarin, perquè és important per als joves saber si podem sortir bé o no. Les idees que comparteixen i el que pretenen fer en els anys que ells siguin representats. Bueno, yo suelo mirar de los programas electorales sobre todo, digamos, la dirección que ponen para los jóvenes más que nada. A ver, el plan para jóvenes, para pensar al futuro más que nada. I la ideologia de si és Espanya o Catalunya i les solucions que presenten per als problemes actuals. Que s'ajustava més a la meva ideologia i apostar per uns valors que s'acosten als meus. En una enquesta realitzada pel mitjà, més de la meitat dels joves enquestats està bastant satisfet amb el que va votar en les eleccions generals de 2019. Ho estàs tu, amb el teu vot? Bueno, suposo que perquè per estar més satisfet amb el meu vot és algo que no depèn tant de mi, sinó hi hauria d'haver hagut més persones que haguessin votat el mateix que jo, per tant hagués tingut una representació més alta i d'aquesta manera doncs, estaria més content amb la situació. Bé, crec que és complicat respondre perquè amb la situació que hem tingut en aquest any 2020 és difícil dir si un govern ho ha fet bé o malament perquè ha estat un any de caos. Però crec que el partit al que jo vaig votar no va tindre suficient representació en el Congrés, llavors no puc dir si ho va fer bé o malament. Què és el que exigeixen els joves que s'inclogui a les propostes electorals? Bueno, yo creo que al final la persona joven lo que quiere es una salida, sobre todo cuando acabe de estudiar, profesional y que no se tenga que marchar fuera y tener una política sobre todo de acceso a la vivienda un poquito más accesible, que se puedan emancipar mucho antes de lo que lo hace ahora las personas jóvenes que tienen que depender básicamente de sus padres o de sus familiares o de becas o ayudas. En el seu conjunt i centrats en les problemàtiques juvenils, com valoren la gestió de l'actual govern català? Bé, potser un 5, no tinc gaire informació, però sí que han reduït les taxes. Jo crec que enguany li hauria de donar un 7,5 perquè ens han aconseguit els estudiants universitaris baixar-nos les taxes, cosa que portem lluitant durant bastant de temps, i ha sigut una gran ajuda a nivell econòmic i crec que ha fet que el jovent mirem amb els altres ulls aquest govern.